Tota la vida s'ha dit un xepa, no d'aquests que tenen xepa, dels que van a buscar els camins, com es diuen? Xerpa. Aquests, I llavors ella es va fer, ara li diuen bollicau, quina culpa tinc jo de que li diguin bollicau? Però de dir bollicau a dir bollescau va molt. Calla! Però tu també fas percussió? Faig de tot, jo faig el que faig. Mira, no puc fer això, per això. Per què? Cuidado. Ara me quedeu clavada. T'estàs sortint... Mira, Saps què passa? Això d'aquí tinc les verticals que em foten un mal. què són les verticals? O sigui, d'aquí... Nena, aguanta. Però, carinyo, i què vols que faci jo aquí ara? No te pases que t'estàs animando tu ja, Jo Tieta, ja home, no estic tieta. per aquestes coses. Animando, per què no vas vestida bé? Ostres, sembla que portis xepa aquí. Ara sí el No, micròfon. saps què passa? Que és que estic una mica... A qui li parlo? Si jo què nadie sé. me mira? ¿Qué dices tú que No pasaban con Franco, estas cosas no pasaban. ¿Tú te has bebido el entendimiento o qué? ¿Cómo que estas cosas no pasaban No con...? robaban las bicicletas, ¿no? Ah, bueno, te robaban otras cosas, me cago en cosas. Pero no me digas esto, Pasaban porque no teníamos ni bicicleta. Hombre, claro, tú, Carmen, ya te enteras, No he acabado todavía, no he acabado. 1, 2 y 3. Una estrella te quisieron dar los del Pepe o Franco. Y recuerda que yo junto a ti fui una infeliz, oh Franco. Nunca nadie te quiere recordar, aunque ellos quieran. Tus amigos estos del PP y esta también, oh Franco. Escanya'm! Ja està? Ara! Coi, no ho has vist que no ho has pogut fer? Ara, com si em volguessis tocar el pit. Vinga, sense fàstic, vinga. Tieta, que tinc que xupir. Vinga, sense fàstic, toca'm el pit. O l'altra mà. A l'altre millor? Sí. És que la càmera no t'agafarà. Me cago en tot, vinga aquesta. Toca'm el pit. Hòstia, el micròfon! Oh!